Podem parlar de Guerra Freda entre el Barça i l'Espanyol? Podríem parlar, però no parlarem d'aquesta Guerra Freda. Parlarem de la Guerra Freda original, la política, aquella Guerra Freda que té un darrere reducte en Corea del Nord, l'estat asiàtic que podria viure un 2009 realment històric perquè es comença a parlar de certa obertura cap als Estats Units i perquè la seva selecció de futbol es podria classificar pel Mundial del 2010. La selecció de Corea del Nord viu un moment dolç després d'haver derrotat a l'Aràbia Saudita per 1-0. Els coreans del Nord són un grup de classificació pel Mundial format per 5 seleccions, de les quals les dues primeres es classificaran per a la cita mundialista i la tercera anirà a una fase de play-off. I de moment, després d'haver-se jugat 4 dels 8 partits totals, els dos primers classificats del grup són els coreans del sud i els coreans del nord. Si es classifica, tot just seria el segon Mundial per a Corea del Nord, que ja va jugar al Mundial del 1966, i ho va fer realment bé. Aquell any el règim de Kim Il-sung va decidir utilitzar el futbol amb fins polítics. Moltes seleccions asiàtiques i africanes havien fet boicot a la fase de classificació del Mundial, ja que la FIFA havia reservat només una plaça pels estats d'aquests dos continents al Mundial d'Anglaterra. Així, Corea del Nord va decidir jugar per intentar ser la cita anglesa i promocionar-se internacionalment. Després de superar la fase de classificació a Austràlia, Corea va viatjar a Anglaterra. Corea del Nord va ser en aquell Mundial l'única selecció amateur, i tot i començar amb derrota amb els soviètics, va esgarrapar un empat amb Xile just abans de jugar el darrer partit de la primera fase amb la potent Itàlia. I per sorpresa de tothom, Corea del Nord va guanyar 1-0 amb un gol de Park Do-ik, un dentista de Pyongyang que jugava a futbol quan podia. El públic de Middlesbrough, la ciutat on es va jugar el partit, va fer en tot moment costat als menuts mosquits vermells, sobrenom en què se'ls coneixia, en part perquè lluïen un uniforme idèntic al de l'equip de la futbol local, en part per la tradició obrera de Middlesbrough, i en part perquè és més fàcil donar suport a un equip exòtic i modest i no passa una Itàlia plena de talent, com demostraria 2 anys després en guanyar l'Eurocopa. El joc alegre, ofensiu, molt ràpid i prou tècnic dels coreans va permetre'ls classificar-se pels quarts de final, on a una ciutat de nou amb molta tradició obrera com Liverpool, Corea del Nord va arribar a avançar-se per 0-3 davant de Portugal a Goodison Park. Llavors els portuguesos eren un dels grans favorits per guanyar el Mundial, i de fet van acabar remuntant amb molts jugadors sobre Benfica i Eusebio com a estrella, autor de 4 gols en un resultat final de 5-3. El règim feixista de Salazar utilitzaria políticament aquest triomf portuguès, però el règim comunista de Kim Il-sung també ho faria, ja que els jugadors van ser rebuts com a herois en la tornada a casa. El futbol és un espectacle de masses a les dues Corees, la Corea del Sud i la Corea del Nord. Corea del Sud, per exemple, no es perd cap Mundial de Futbol des del 1986 i el 2002 va arribar a les semifinals. De fet, aquest estat va debutar un Mundial ja el 1950. Corea del Nord, en canvi, va debutar el 1966 i ha patit molt més per culpa del règim fundat per Kim Il-sung, un règim que, obsessionat en tancar-se sobre si mateix, ha fet molt difícil l'arribada de influència de tècnics i futbolistes estrangers al futbol d'aquest estat. En aquesta fase de classificació per al Mundial 2010, les dues Corees ja s'han vist les cares en 3 ocasions. Primer en la segona fase, i els dos partits van acabar amb empat sense gols. I en la segona fase ja s'han vist les cares un cop, amb empat en aquest cas, a un gol. Històricament, la rivalitat entre les dues Corees és ben forta, tot i que la Corea ha estat unida 1.500 anys i separada només uns 60, pel que en el fons hi ha certa germanor. Això es va veure el 2002, quan Corea del Sud es va enfrontar amb Itàlia. Llavors, l'afició de Corea del Sud va rebre els italians amb una bandera on es llegia "Us en recordeu del 1966?" És a dir, us en recordeu de quan Corea del Nord us va eliminar al Mundial del 1966? Com si les dues Corees fossin un sol estat. A l'hora de la veritat, però, hi ha dos estats, i el fet de que les dues Corees juguin entre elles ha creat mals de caps. El règim comunista de Kim Jong-il, el fill del difunt Kim Il-sung, es negava a veure la bandera de Corea del Sud a la seva capital, pel que va haver de jugar com a local a Xangai, a la Xina, per evitar aquest fet. El govern amb mà de ferro del règim comunista ha deixat els coreans del nord amb masses problemes per anar a jugar a l'estranger, sense poder guanyar experiència i deixant-los, per tant, en inferioritat de condicions. Ara, darrerament, s'ha produït un petit canvi. El règim permet a uns jugadors jugar a l'estranger, els coreans Sainichi. Qui són els coreans Sainichi? Doncs són els fills dels ciutadans coreans, ja siguin del sud o del nord, que van anar a viure al Japó. Al Japó es calcula que hi ha uns 600.000 coreans i els seus fills són coneguts com a Sainichi, rebent els permís per rebre la nacionalitat coreana si així ho volen. Alguns jugadors de l'actual Corea del Nord són Sainichi, com l'estrella, el davanter An Jong-hak, un autèntic diplomàtic del futbol, ja que és el primer internacional de Corea del Nord que juga a la Lliga de Corea del Sud, després d'haver començat a la Lliga japonesa. Els jugadors Sainichi tenen llibertat per fitxar pel club que vulguin. En canvi, els jugadors nascuts a Corea del Nord han de demanar permís si volen marxar a l'estranger. Pocs ho aconsegueixen, tot i que ara mateix un dels internacionals de la selecció juga a Rússia i un altre ho fa a la Xina. Aquests són els nous herois d'un estat que es pren tan seriosament el futbol que quan el 2005 una decisió arbitral va ajudar a deixar fora la selecció del Mundial del 2006, es van produir greus aldarulls a l'estadi amb molts ferits i llançament d'objectes. L'afició coreana somiant-se al Mundial i repetir les gestes dels herois del 1966.
Uns herois, però, dels que només queden 7 supervivents i dels que es sap que ràpidament van ser apartats de l'esfera pública i fins i tot empresonats 20 anys, ja que el règim tampoc volia que quedessin sent herois massa populars. Se'ls va acusar d'haver celebrat el triomf sobre Itàlia de manera massa burgesa. El règim nega el càstig, però el cert és que només queden vius 7 herois d'aquell triomf sobre Itàlia del 1966. A manca de 4 partits, doncs, Corea del Nord somia en ser el Mundial del 2010. Veurem un derbi entre Corea del Nord i Corea del Sud en el Mundial de l'Àfrica del Sud?